Hola, jo sóc Esno. Avui som 2 d'abril de 2026. He acabat de veure Wonder Man. El YouTube va penjar a Marvel això, un capítol sencer. Hòstia, crida l'atenció. I vaig veure el primer capítol. I, hòstia, està xulo. Hem vist tota la temporada. Està bé, està bé. El Sam Moon és actor i és superherois. I el Hollywood no deixa entrar els superherois perquè abans passa una cosa i no podia entrar. Està bé la sèrie. Per passar el rato? Sí. És entretinguda? També. És un 7? 6? 7? 7? Està bé. Ah, hòstia, vale, sí. Està sortint Daredevil, sortirà The Voice i em fa ràbia un cop a la setmana perquè no m'agrada, no m'agrada. Adeu, que vagi bé i bon cap de setmana. El... Demà potser. Ahir no vaig poder fer stream. Ahir vaig jugar Cyberpunk i 3 hores volant. Que vagi bé.